nerviosos, que això de l'esclat, que això de venir aquí a Sant Andreu, que si tanta gent, que... Res, veureu com se'n surten i ho fan d'allò més bé. Us deixem, doncs, amb el Ball dels Gegants de Sant Andreu, música de l'Enric Montsant i coreografia de Roger Bernet. Endavant, Gegants! No caiguis perquè ella pensa que s'estàs tot i ignorant.
impressionant, magnífic ball dels gegants de Sant Andreu, lògicament els dos gegants del districte de Sant Andreu, però acompanyats, magníficament acompanyats, dels gegants de la Barceloneta, dels gegants de Sarrià, el Pep Barceló, la Maria Laneta, en Gervasi i la Laieta, i un fort aplaudiment per l'Albert, el Manel i el Toni.